No se m'havia corregut mai fer cap a una petroquímica. Jo vaig néixer a Tarragona, però quan era molt petit els meus pares es van mudar a Barcelona. Quan vaig començar a fer econòmiques i tal, vaig entrar més, el que he explicat abans, i l'empresa va traslladar-se aquí i llavors he tornat a vindre. I ara la veritat és que ja fa més de la meitat de la meva vida que visc aquí. A la petroquímica, quan la veus per primera vegada, la veritat és que impressiona molt. Però un cop estàs dintre, veus que és una cosa que té molt nivell de seguretat, un nivell de seguretat molt alt, no? I estant dintre, la veritat és que no he tingut mai cap sensació d'angoixa ni res perquè pugui passar alguna cosa. Tot i que és cert dir que sempre hi ha un risc, no? O sigui, el zero no es pot obtenir mai, no? Però quan estàs aquí dintre i veus com funcionen les coses, com s'organitza tot, el tema de seguretat, de formació i tal, realment tens la sensació de que s'està fent tot el possible perquè no hi hagi perill, no? Però aquest risc s'ha de controlar el màxim possible, i això és el que penso que es fa. Jo quan vaig arribar aquí vaig començar a veure com anava tot, doncs bueno, ja et dic, jo a l'empresa quan estic allí estic molt tranquil. Jo vic en un poblet, als bords del camp, si es pot dir, sense fer propaganda, i ara en els últims temps tinc dos veïns que treballen a la petroquímica. Al costat de casa meva treballa en una empresa que treballa per la petroquímica i a l'altre costat és un noi jove també que treballa a la petroquímica directament, no? I conec 2 o 3 persones més. O sigui que vol dir que en el meu poble, que són 1.200 habitants, com a mínim que jo sàpiga hi ha 5 o 6 persones que treballen a la petroquímica. O sigui, vull dir que el primer que dona és feina per molta gent. Feina per molta gent, i directa i indirectament, no? A part de tot el que hem dit abans que aporta per tota la vida normal, no? Ja sigui Repsol Petroli amb el tema de les benzines, o altres amb els gasos, o qui sigui, no? És igual. Moltes aportacions, però l'important per aquí és la feina. Moltíssima gent que treballa directament aquí. Si no recordo malament, més de 10.000 persones treballen directe o indirectament, bueno, depenen directe o indirectament de la química. Molta gent no s'ho pensa, però pràcticament a tot arreu fem servir gasos, no? Ja sigui per tema alimentari, per la indústria, medicinal. Amb el tema medicinal, per exemple, veiem clarament l'ajut que hem fet ara amb el tema aquest del Covid, no? O sigui, nosaltres tenim una secció que es dedica al medicinal, tant amb ampolles com amb líquid, i com que jo dirigeixo tots els subministres de líquid, doncs he notat, des que va començar el Covid, un increment molt gran del consum d'oxigen, no? Que és el que feia falta per tots els hospitals. Aquestes coses aporten sempre, no? En el cas del Covid és molt evident, no? Perquè és molta feina, dona molts mals de caps, però saps que al final el que estàs fent és ajudar que els hospitals funcionin i que la gent pugui sobreviure, no? Perquè sense oxigen, mal assumpte. Però no només això, sinó moltes més coses, no? Veus a la indústria, jo què sé, t'arriba una peça que està tallada amb un làser i saps que aquell làser ha funcionat perquè tu li has portat nitrogen perquè funcioni aquell làser. I no sé, els menjars, per exemple, begudes, no? La majoria de coses que tenim a casa té a veure amb la química. Penso que en aquest sentit, per exemple, molta gent segur que no ho coneix.